Tarragona ha esdevingut a l'escenari un cop més de la seva història. Els romans han tornat, i han tornat amb força. Fins i tot el públic volia sang i fetge. Han aconseguit una mica de sang, fetge no han vist gaire, però hem recuperat la nostra història, perquè això és Tàrraco Viva. Tarragona, capital de la cultura catalana, també ha aprofitat la jornada d'avui per obrir els seus museus i per mostrar tot el patrimoni que trobem en el seu interior. Entrades gratuïtes en els 7 museus que té la ciutat i en els més d'11 monuments romans han estat alguns dels al·licients d'aquesta jornada, amb una molt bona afluència de públic i que demostren que la cultura està més viva que mai.